arrenquem un nou programa a les Afores Festes i on estem? En la Font d'en Carròs. Per què? Perquè així estan de festa. Nosaltres hem vingut perquè arrenquen les festes patronals amb la festa de moros i cristians. Avui és la nit del Putxero. No haurem pogut triar un millor moment per a vindre per arrencar este programa a les Afores Festes. I és que s'han de posar còmodes per a disfrutar de la festa patronal i la festa de moros i cristians de la localitat de la Font d'en Carròs. Comencem parlant de moros i cristians. La gent ja té ganes de festa. En parlant de moros i cristians, hi ha una capitania, la comparsa Carròs. Així tenim el capità del 2022, Òscar Ribes. Òscar, molt bona nit. Bona nit a tots. Veiem que allò ja està, que pega un esclafit. Hi havia molta gana de festa, perquè la darrera festa de moros i cristians, les patrones, va ser el 2019, hi havia gana, es nota. Sí, sí, es nota molt. Ahir vam començar i la gent es veia eufòrica. En ganes de festa, en ganes de moros i en ganes de passar-ho bé. I la capitania, bueno, com afronteu la capitania en la comparsa Carròs? Demà serà l'entrada, estarem així també, ho veurem. Teniu tot preparat la capitania, heu treballat de valent? Sí, hem estat fent carrossetes, boateig, coses jugades, de moment tot preparat i esperant-te de mal temps, que suposo que ens farà calor, sí. I esperant que isca tot bé. Bueno, calor farà. Jo no sé si els trajes es porta bé o la calor apreta conforme en el maquillatge, els trajes. És un poquet de patir, no? Però es porta a gust. Es porta a gust. Patir, el que és patir, no. A veure, sí. És un poc al principi i ja està. Una volta t'habituaies a la calor, veus un poc d'aigua i avant. Bueno, capitania, comparsa Carròs, tu ja fa uns anys que estàs en la comparsa, no? Jo, pues, pràcticament des del 2000, sobre 20-21 anys. I com has vist l'evolució de la festa i de la comparsa? Perquè estem veient així que n'hi ha moltes cadires, moltes taules, sou una bona colla, no? Nosaltres ara en serem sobre uns 80. Sí que vam haure un temps que vam estar a punt de desaparèixer. Ara, a poc hem anat, vam tindre un baixonet també per la crisi, hem tornat i ara estem a altra volta bé. És quan més gent n'hi ha. La nit del Putxero és un moment molt esperat. El Putxero no pot faltar, no? No pot faltar, encara que a mi no m'agrada. Vaig a dir-ho. Però bueno, però bé. Castelleta, sí. Putxero, la nit és llarga i sí. Ja que disfrutar-ho, no? Sí, i després la xarangueta, sí. I festa hasta tard. A disfrutar-ho, que això no fem més que començar, i demà ja, vestits de gala, ens veiem en l'entrada i ahí seràs el protagonista. Tens ganes de que arribi aquest moment? No. Perquè això vol dir que ja s'acaba? No, perquè ja s'acaba i al principi pues, el nervi, però sí. Bé, suposo que conforme anem anant, conforme anem així, pues, anirà passant i anirem disfrutant-ho. Perfecte. Pues ara a disfrutar la nit del Putxero. Gràcies, Òscar. Gràcies a vosaltres. Bueno, ja hem vist que la festa de moros i cristians de la Font de Carròs no ha fet més que començar. Així és que la gent ja està preparada i anem a veure un poc l'ambient i a parlar amb alguns dels festers. L'arròs del Putxero, i és que hem vist en la taula que la gent està preparada per a disfrutar, però tenen que haver cuiners per a treballar i preparar el Putxero per a disfrutar bona cosa d'este sopar tan especial en les festes de moros i cristians de la Font d'en Carròs. Bueno, així tenim, veiem Manu García. Manu, molt bona nit. Bona nit. Bueno, i també s'acompanya José Lepus. José, bona nit. Hola, bona nit, encantat. Bueno, vos pillem manos a la obra. Per a quantes persones heu preparat el Putxero, més o menys? Per 200. 200 persones? 200 persones. ¿Cuántos kilos de arroz? Ahora, de momento, he puesto 20 kilos de arroz.
20 kilos de arroz. Que son para 200 personas, claro. 100 gramos por persona. Y por aquí detrás, luego ya veremos que vais a sacar la carne en la suba pilota. Lo típico, la piloteta, la cansalá, pollo, la penca, el pollo, las pencas, los garbanzos y la verdurita que se pone, ¿no? La zanahoria, los nabos, la chirivía. Bueno, aquí huele a puchero, es un olor muy especial. Es que tiene cola puchero porque lleva 5 horas de cocción. Ajá. Y al llevar 5 horas de cocción, todo se hace al momento, sí. Nada viene preparado. Ajá. Aquí casero. Casero, 100%. ¿Sabor Catering de Rótova? Sabor Catering de Rótova, exacto. ¿Y no es la primera vez que estáis aquí haciendo puchero? Aquí somos habituales. Ajá. Aquí venimos pues 2 o 3 veces al año seguro. Oye, una cosa, dime, porque aquí está el arroz, pero este cazo que tenemos aquí... Este recipiente grande es donde se mete todo, la carne y la verdura. Ajá. Ahí es donde se hace el caldo, el auténtico caldo. Perfecto, bueno, pues no os quitamos más tiempo porque tenéis que ir preparando, porque la mesa ya van sentándose, sí. Y hay que empezar a servir, así es que nada. ¿Vosotros tenéis tiempo para tomar un plato de puchero también o no? Luego sí, claro sí. Que sí, normal. Está bueno, ¿no? Está buenísimo, me ha de romer, ya que te has estado. Pues a disfrutar del puchero y de la festa, gracias. Pues continuemos, mis manos y cristianos, en esta nit del puchero, en la Font de Carròs. No podia faltar la pilota en un bon puchero. D'això sabem una cosa, sí, en la Font de Carròs. Estem vingut així a una altra cavila, el Moro, i volem saber també com està preparant-se l'arròs. El veuen així, està ja coent-se l'arròs. I l'encarregat és Ximo. Ximo, molt bona nit. Bona nit. Bueno, no és la primera vegada que estàs així fent puchero en la Font, no? Ja fa 12 o 13 anys ja que estem així, ja. Bueno, ara estàs coent l'arròs, ja li queda poquet? Sí, li queden 4 o 5 minuts, ja. Per a quantes persones estàs fent el puchero? 220. Una coseta, ahí està l'arròs, hem vist les pilotes. Bueno, a veure, així dins, en este perol que tenim... Lleveu les pilotes. Alcem les pilotes perquè després, clar, ahí està preparat. Sí, ahí estan les pilotes i dins està el puchero. Anem a veure si podem. Sí, sí, sí. Ahí està. Perfecte, tot ben preparat. Sí, ahí està tot. Bueno, pues la veritat és que és un bon moment esta nit, no?, el puchero. Sí. Encara que el puchero és més de dinar, però bueno, benvingut siga si n'hi ha festa, no? La tradició dels moros, el puchero per la nit, si no, no seria festa. I jo no sé, Ximo, a tu també tens temps per a tastar el puchero i fer-te un platet? Sí, quan acabem. Perfecte. Quan acabem, sí. Quan estigui allà tot el món servit. Però que sempre te sent males ganes de tanta olor a olorar. Bueno, així caloreta en fa. Estàs notant-ho tu. Des de luego. Bueno, Ximo, gràcies i a passar bona nit i a disfrutar-ho. Igualment. Gràcies. Vale. Comparsa el Moro 40 aniversari, ni més ni menys. Així és que anem a seguir disfrutant de la festa de Moros i Cristians. Així tenim a Jesús, però no coneixe com a Jesús. Com a Orxano. Ahí se lo, Orxano. Bueno, tu eres un dels veterans de la comparsa al Moro. No, el veterà d'estar allà. N'hi ha molts, però escolta... N'hi ha tres veterans que anem. N'hi havia molta gana de festa des del 2019, que no podia ser. Esta nit tirem la casa per la finestra. Ara, ja la tirem sempre, doncs imagina avui. La nit del puchero té un bon rotllo, no? És molt especial. Perquè normalment tots convidem entre cometes, perquè el que ve el 90% se ho paga, convide els amics que no estan a la joia, tots venen, estem tots junts, barra lliure, a beure i m'ho passem bomba. I el que vinga ja benvingut siga. I cau que després pleque cada cosa que puga. Perfecte, bueno, això no fa més que començar a disfrutar de la festa. Demà ens veiem en l'entrà. Molt bé. Vinga, bueno, així ja de la... El més jove de la comparsa el Moro. El més jove, com li diuen? Aaron! Orxanet! Orxano de mal nom!
Bueno, apunta maneres com a bon moro. Sí, sí, sí. Sí. Feliu. Com van els moros? Ai, ai, ai. No, el xiquet veu en el micro, vol en el micro. Sí, vol el micro. Bueno, a passar-ho bé. Gràcies. Moltes gràcies. Bueno, anem per ací perquè s'ha dit que n'hi ha barra lliure, no anem a veure perquè estem treballant, però anem a veure perquè està ací la música, no pot faltar, en els moros i cristians. Bueno, ací veiem. Xics, una pregunta. Vosaltres sou de la comparsa del moro? No, no, no som de la comparsa. Però sou convidats, avui cupa festes, no? Correcte. Bueno, és la primera vegada que veniu o no? No és la primera vegada que venim. Jo la primera volta. Fa dos anys que no venim, però... N'hi havia gana, no? Hi havia molta gana. Bueno, Puchero, vos agrada? És lo millor que... lo millor de moros. Vos ha dit que n'hi ha barra lliure, esteu aprofitant? Quines preguntes et fas, eh? Que és una nit de Puchero sense casar, ja estem... No mos poses un compromís. Aigua també. L'aigua no pot faltar. Perfecte. Bueno, a disputar que la nit és llarga. La nit és jove. Bueno, venim per ací, anem a veure, per exemple. Hola, molt bona nit. Hola. Bueno, vostè és de la Compassa al Moro, suposo, o és convidada? No, convidats. Convidats. Sol anar a la nit del Puchero, sol vindre una primera vegada? No, no, sí que venim molts anys. Perquè està, el Puchero li agrada? Sí, claro. I de la, a part de l'arròs del Puchero, la pilota, que és el que més li agrada? De les més veteranes que n'hi ha. De tot el Puchero, què és el que més li agrada? L'arròs, la pilota... A mi l'arròs. L'arròs. Sí. Bueno, la pista ahí en Chimo, que ja està preparant-se i té una pinta boníssima. A disfrutar. Vostè també sol vindre a la nit del Puchero? Sí, tots els anys. I sempre ve així aquesta comparsa del moro? Sí, perquè tenim les amistats així i venim així. Perfecte. Bueno, a menjar, a ballar i a disfrutar. A disfrutar de lo que toque. Gràcies. Gràcies. Bueno, anem per ací, estem veient ací com és, per exemple, el ball, perquè no podien quedar-se quets els moros i cristians. Bueno, seguim nosaltres, anem ací, perquè hi ha més... Bueno, así, que muy buenas, es una rifa. Una rifa, un pernil, un formatge i una botella de vi. I escolteu, això, quan es fa la rifa? Quan s'acaba el Puchero, antes de que la gent... Antes de que la gent es menge el recapte del Puchero, rifem. Perfecte, bueno, esteu fent bona compra, a veure com està. Bueno, acabem de començar. La idea és omplir la caixa. La idea és omplir-la, la gent col·labora, sol col·laborar i sol ajudar-nos. Perfecte, perquè això és per fer la festa. Això és per fer la festa, ajudar i que fem una festa cada volta més gran. Escolteu, sou de la comparsa, els dos. Correcte, sí. Som els components de la comparsa. És la millor comparsa que té la FOM? Per nosaltres sí. Possiblement sí. Bueno, perfecte. A disfrutar i a fer bona caixa. Esperem. La rifa. Gràcies. Bueno, nosaltres seguim de festa amb els moros i cristians de la Font. Bueno, ja veuen, cullerà i arròs de Puchero. Per cert, estic dient tot el rato la comparsa El Moro, no, El Maro, que hem de corregir. Bueno, ací veiem un grupet, són d'Alemanya. Muy buenas noches. Hola, muy buenas noches. De Alemania. Bona nit. De Alemania aquí en la Font, ¿es la primera vez que vienen a la fiesta de moros? No, ya es la tercera o cuarta vez. Ah, y bueno, el Puchero, ¿cómo está? Muy bien, muy bien. Bueno, ahora falta lo mejor, sí, la pelota, los garbanzos, toda la carne. Es un olor muy especial, está muy sí, rico, ¿no? Sí, está muy rico. Bueno, por eso hemos venido. Vemos que son un grupo, ¿no? De para sí, todos, es, ¿algunos la primera vez? Para ella. Es la primera vez. Sí. Bueno, queremos saber si el Puchero ya lo había probado y qué le parece. Perdón, ¿has tú schon mal probiert gehabt? Ok. La primera vez, pero... Le gusta mucho. Buenísimo. Perfecto. Bueno, pues a disfrutar de esta noche de Puchero en la comparsa El Maro. Y la noche es larga y joven. Sí, a disfrutarlo. Lo sabemos. Okay. Muchas gracias. Adiós. Yeah.
Continuem a la Font de Carròs perquè segueix la festa de moros i cristians. Està a punt de començar la entrada, espectacular entrada, amb els moros i cristians. Estan ja tots preparats. Este és el punt d'eixida habitual. Anem a veure, perquè així tenim el propi alcalde de la Font d'en Carròs. Anem a veure, perquè crec que és la comparsa, la Badà, que són els primers en desfilar, en eixir. Pablo Puig. Molt bona vesprada. Pablo Puig, alcalde de la FAO. Bueno, preparats, això ja està a punt de començar. Sí, no? La veritat que crec que un minut o dos tarda la Xina, que ja a punt de caramelo. Bueno, el veiem ja vestit de gala perquè moro de cap a peus, no? De cap a peus, la barba es nota una miqueta, dic, això no és normal en mi portar la barba, sí. Però bueno, estos dies... Ja fa molts anys, no, moro, va, implicat en la festa. És del 2002, així que fos 20 anys fa un any, mira, així que... Ahir estiguem en l'any del Puchero, hi havia un ambient immillorable, avui ja és una cosa més de lluir-se. Com està anant la festa de moros cristians, que és la porta de les festes patronals? Així és, però la veritat que tots els actes ha estat molt bé, tota la programació, n'hi ha hagut moltíssima participació, no han tingut incidents a ressaltar, que jo crec que això és justetet, sobretot després de 3 anys, no?, de tindre este paró, però el tornar a reanudar jo crec que ha estat molt bé, no?, i sobretot incorporem enguany nova comparsa, els Corsaris del Mediterrani, que és el primer any que desfilaran, així que, bueno, estem d'enhorabona, no?, i d'estrena estan... Sí, augmenta la família, són 6 en total, crec? 6, 3 sí. Mores i 3 cristianes. Ah. Bueno, això vol dir que el futur dels moros cristians de la Font de Carròs està més que assegurat, i es nota que enguany la gent encara tenia més ganes de festa després del paró, no? Jo crec que sí, jo crec que ha sigut molt nombrosos tots els actes que s'han programat, la gent tenia moltes ganes d'eixir, moltes ganes de veure, no?, sobretot sí. També la gent, i ja ho veieu, no?, com està això ple, jo crec que enguany pues, serà una entrada pues, molt xula, de capitania cristiana. És una coseta, hem vist quan venim cap ací que cada vegada sembla que és més la gent per la quantitat de vehicles, de cotxes que estan aparcats, que ve a la festa de moros cristians, llavors està a entrar, que està a punt de començar. Sí, la veritat que estem sorpresos, teníem no, Protecció Civil que estava ajudant-nos un poc en el tema d'anar desplaçant els vehicles perquè aparcaren, però bueno, crec que ens han quedat curts en els aparcaments, tindrem que mirar algun lloc també de cara ja als propers anys d'ampliar sobretot alguna, en la perifèria, algun bancal o algo, perquè és que ens ha desbordat un poc a tots, però bueno, bé, molt bé. Bueno, per últim, això és possible gràcies a l'aplicació de veïns, veïnes, festers i festeres, entre tots fan la festa possible. Jo crec que sí, dic, tot això es coordina des de la Junta de Moros i Cristians, que és el més important, i al final pues, tenim la col·laboració de tot el veïnat, de l'Ajuntament també, de tot el personal de manteniment, i fan que tot això sigui possible, que no ens oblidem, tanta policia del tema de controls, no? Protecció Civil que ens ajuda, jo crec que tot és, i sobretot que no n'hi ha hagut incidències en estos dies, ja dic, estem en l'últim acte ja que ens queda d'estos 3 dies de festes de moros i cristians, i esperem que la gent que ha vingut a veure gaudisca d'esta entrada i sobretot de la capitania, que en breu, no? Molt amic meu, Òscar, que és el capità, així que espero que com segur que la comparsa Carròs farà una excel·lent capitania. Sí, anir vam parlar amb ell, amb Òscar, i per tant és que tenia molta, molta gana. Estava molt a l'expectativa, però la veritat és que s'ho han currat, s'ho han treballat de valent, així que serà una espectacular entrada amb aquesta capitania d'este 2022. I així seguirem nosaltres, perquè la festa continua durant tota la setmana, així que seguirem així per a contar-ho tot així en les Aforen Festes, a disfrutar de l'entrada de moros. Moltíssimes gràcies i espero que vos agrade. Gràcies. Seguim de festa, així a la Font. Bueno, mentre esperem que comença l'entrada de moros i cristians, així estan els diferents festers preparant-se. Bueno, veiem així, vaig a clavar per mig. De quina fila sou? Del Maro. Del Maro. Bueno, anit, el Maro, a nit vam estar amb vosaltres i jo, moro, al final m'has donat compte. Dic, no, de moro res, el Maro. Bueno, ganes de que arribar a este moment, preparats? De bé, sí, Mel. Mel. Assumant, però bé. Això no va dir molta calor. Però bueno, una coseta, canviar el traje, vestir de gala, teniu ganes de que arribar a l'entrada? Home, després de la pandèmia, estar 3 anys sense poder desfilar, pues això és un gust, i dona igual passar calor o el que siga, però nosaltres ho fem en gust. Ah. Bueno, i ara la comparsa del Maro donarà que parlar en esta entrada, aneu a lluir? La comparsa del Maro sempre dona que parlar. Nosaltres sempre lluïm i nosaltres sempre intentem fer el millor possible perquè veiem que som una esquadra en nivell. Perfecte. I una fila. Pues, així estem per a disfrutar-ho. Gràcies. Bueno, ja va preparar-se. I clar, els cavalls no poden faltar en la entrada de moros i cristians de la Font. Bueno, seguim pues, parlant amb la gent, a veure com estan. Bueno, veiem així que ja estan preparats. Muy buenas, de quina fila sou? Nosaltres de la Badà. Ah, la Badà. Acabem de parlar en Pablo. Sou els primers en eixir, no?
Sí, som la primera comparsa en eixir perquè l'any que ve som capitania. L'any que ve capitania, esteu ja treballant o alguna idea? Ensenyat està. Bueno, una ara coseta, esteu ja preparats, aneu a eixir ja, no? Sí, no res, en res. Teniu ganes de que arribi a aquest moment? Sí, sí, la veritat que sí. A disfrutar-ho, no? Sí. Bueno, moltes hores, maquillatge i vestir-se. Prou, des de la una i mitjo. Perfecte, gràcies. Començarà d'ací no res l'entrada. Bueno, anem seguint, estem veient que estan ja les diferents comparses estan preparades per anar desfilant. El moment que arranque, pues disfrutarem de l'espectacle. Per exemple, bueno, anem a veure, bueno, estan veient ací el treball que suposa arribar a este moment. Hola, buenas, ¿de quina fila eres? De Turcanes. Una pregunta, fantàstic, el traje, el maquillatge, però moltes hores preparant-se. Pues desde las 3 de la vesprada. Pero bueno, vale la pena, ¿no? ¿Tenías ganas de que arribara este momento? Después de 2 años, pues sí. Yo y totes, pero bueno, pues a disfrutar de la entrada. Gracias, gracias. Bueno, anem mirant, porque así también veiem colorit a tope. Por ejemplo, anem así, anem a vore si tenim. Muy buenas, ¿de quina fila? Del Rebolic. Del Rebolic. Estás ben preparat. Una cosa, això porta el seu temps, no?, preparar-se. Sí, sí, però val la pena, ho val. I la calor que fa val la pena. Sí, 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 jo animo a que la gent vinga a veure molts, això és meravellós. La protesta que peta, està de cotxes que no cap ni uno. És que han fet moltíssima propaganda al voltant i allà que triomfar avui. I després de 2 anys esperant, la gent tenia gana. Per supost, per supost. Bueno, esta sonant la música, això vol dir que ja aneu a començar a disfrutar de l'entrada. Moltíssimes gràcies. Bueno, anem a preguntar últim perquè estan a punt d'entrar, anem cap ací a veure, perquè, com dèiem, més colorit, més colorit. Buenas. Fantàstic el traje. Sí, molt colorit. Molt colorit. Teniu ganes de desfilar en l'entrada? Moltíssimes, i moltíssimes ganes. Sí. 2 anys que s'ha fet llargs. Molt llarg, molt llarg. Ja tenim moltíssimes ganes d'eixir i ara retornar. Cuida la veu, que queda una setmana, sí, de festa. S'acaben els moros, però continuen les festes patronals. La veu... Difícil ja, aguantar. Gràcies, disfruteu. Bueno, per últim, així veiem. Buenas. A veure, no s'amagueu, me'n vaig. De quina fila sou? Tenies que vindre a buscar-me, mi. De quina fila sou? Som de la fila Checking Manic. Bueno, escolteu, ells també són de la mateixa fila, no? Sí, som de la mateixa fila. Què porta més temps per a preparar? El d'elles o el vostre, o més o menys igual? El d'elles, perquè porta molt de treball, de pintura. Nosaltres, perquè portem el casco. Si no, també portaria molta feina, però elles porten molta feina. Teniu ganes de que arribarà aquest moment després de 2 anys, no? No t'ho pots ni imaginar. És el que vol dir, que anem a triomfar. A donar-ho tot. Bueno, a disfrutar, gràcies. Bueno, teniu ganes de que arribi aquest moment, no? Sí, moltes ganes. La veritat que després de tant de temps esperant, ara ja tenien ganes. Perdona, que estic xafant-li una cosa. No l'heu deixat un detall entre el maquillatge i tot? Portem 5 hores de maquillatge. 5 hores? Sí, 5 hores antes d'eixir. Així que no fa ara a lluir-ho, no? Sí, sí, ara a lluir i a disfrutar. I fer disfrutar a la gent. Per supost, bueno, això sempre. Així estem, per aportar-ho ja a totes les cases. Molt bé. A disfrutar-ho. Anem seguint. Gràcies. Ja està a punt de començar, ara sí, la entrada de moros i cristians d'ací, de la Font d'en Carròs.
Thank you.
Finalitzada la festa de moros i cristians, la Font d'en Carròs arranca ja amb les seues festes patronals. Dimarts va ser una jornada també molt especial. Les quintes de 15 i 20 anys es van encarregar, amb una cercavila, de fer sonar la música pels carrers de la Font. Hi havia molts actes més per a totes les edats, però sobretot tots estaven esperant aquest moment en què començara el tradicional concurs de paelles. Ahí està.
foto. Acabem de veure els preparatius d'aquestes paelles. Diuen que el millor de les paelles és fer-les, i sobretot si és un concurs, però hem de dir que també fa com boi el menjar-se-la. I això van a fer totes i tots després del concurs, i un dels premis és el dinar popular amb les paelles al carrer. Després la vesprada va continuar amb música, també activitats per als més menús de casa, i ja ben entrada la nit, cavalcada de disfresses. Primer, a partir de les 11, disfresses infantils. I una hora després, se va sumar a la festa ja els adults. Així és que, imaginació, originalitat, però sobretot molta festa en aquestes cavalcades de disfresses per acabar la jornada de dimarts.
Avancem en les festes patronals de la Font de Carròs i arribem al dijous dedicat a la Mare de Déu del Remei. Despertar, cercavila, esmorzar i a mitjà matí els més menuts, la veritat és que no es poden queixar els més joves de casa perquè tenen moltes, moltes activitats incloses en la programació de les festes. Doncs bé, dijous, a mitjà matí, taller de maquillatge i manualitats. Ho volem passar d'allò més bé, en l'escenari, a si mateixa, en la plaça de l'Ajuntament. Anem a comprovar aquest ambient. Ja han comprovat com se ho han passat els més joves en els tallers de maquillatge i manualitats. Avancem perquè s'acostava migdia i en aquest dia de la Mare de Déu del Remei era el moment de la replegada de les autoritats municipals i acudir a la missa en honor, per suposat, a la Mare de Déu del Remei. I després, mascletà. Com anar tot això? Anem a comprovar-ho. Thank you.
actes i més actes i molta activitat en les festes de la Font d'en Carròs. Sempre que anem a les festes, en aquest programa de les Afores Festes, als pobles de la nostra comarca, parlem de les activitats, no?, que inclouen en la programació. Però així veuen un altre dels moments tradicional quan arriben les festes dels nostres pobles, i és acudir a les terrasses dels bars per un bon esmorzar en bona companyia. Un moment molt especial també que forma part de la festa, però ara és el moment d'anar a la piscina municipal per a veure com varen disfrutar els més joves, els més menuts, en aquesta festa aquàtica i esportiva amb tobogans i castells inflables. Fresquets estaven. Continuen les festes de la Font d'en Carròs i arribem a l'últim dia, és la festa dels quintos. I a mitja matí, ja veuen, comença la replegada de les festeres, així és que la música sona pels carrers de la Font d'en Carròs. Thank you.
Estem ací al costat de l'Ajuntament de la Font de Carròs esperant que arriben ja els festers i festeres per a replegar a les autoritats polítiques municipals. I així està el regidor de Festes i Participació Ciutadana, Ivan Agut. Ivan, bona vesprada. Bona vesprada, què tal, Dani? Bueno, pues de festa, no podíem estar millor, de festa en la Font de Carròs. Hi hauria molta gana de festa i quin seria un primer balanç de les festes patronals? Sí, a veure, el primer balanç així a simple vista en calent, positiu. La veritat és que es notava que la gent tenia moltíssimes ganes de tornar a participar i s'ha vist al carrer, vull dir, l'ambient que hi ha al llarg de tota la setmana i el cap de setmana en Moros, hem pogut observar les ganes que hi havia de retornar a la festa, no? I ganes per part de tots, majors, menuts, infantils, perquè la programació està pensada per a que s'ho passen bé tots en la família. Així és, jo penso que cada dia o cada moment cadascú ha tingut el seu raconet, tant els menuts, hi havia activitats per als menuts, aquàtiques, tallers, finals de la Falla Calavera, del ping-pong, de futbolí, la gent jove també tenia la seva participació, com no la gent gran, que es va sorprendre a tots, que també tenien ganes de tornar a les festes tradicionals i de la manera que tots li recordàvem. I jo penso que sí, que cadascú ha tingut el seu momentet i el seu raconet on gaudir de les festes de la Font. Bueno, estan a punt d'acabar, però encara queda alguna coseta, si és que seguim disfrutant de les festes patronals de la Font d'en Carròs. Ivan, moltíssimes gràcies. A vosaltres per estar un any més ací i en uns dies a veure el resum dels moros i les festes patronals per tenir el sabor. Gràcies. A tu. Seguim nosaltres perquè estan a punt d'arribar ja a festes i festeres per a replegar a les autoritats polítiques. Estem a l'església, estan a punt d'arribar ja amb la banda de música, els festers, festeres, i és que va tindre lloc ací la missa en honor al cor de Jesús. Ahir també va tindre la seva missa el Crist de l'Empar, conegut com el Veller. Va tindre missa però no processó, perquè per la nit el mal oratge i les tempestes varen fer anul·lar aquesta processó. I escolten la música, així és que arriba el moment de la missa en honor al cor de Jesús. Thank you.
I el vi de festes de la Font d'en Carròs el posava a l'acordar, recordar i caixa després de rebre la música d'orquestra. Però, evidentment, no podia faltar la processó en honor al cor de Jesús, seguida de Castell de Focs d'Artifici. I amb aquests moments tanquem este programa de la Safor en festes dedicat a les festes patronals de la Font d'en Carròs. Oh.
Ya puedo pagar la puta.